A això és l'escaquimà. Tu, com a, tu quins consells li donaries a un xaval o una xavala jove que digués em vull posar fort, vull estar bé, vull estar sa, no? Perquè avui en dia també ja recomana molt metges, hi ha també gent més gran, no? Fer peses, perquè és sa fer peses, el, la musculació, no? És sana. Com aconsellaries tu a un jove o una persona no tan jove que es volgués posar bé, no? Sana? Jo li aconsellaria que es busqués un bon preparador, un gimnàs que el propietari fos responsable. I a partir d'aquí ja serà l'entrenador el que li transmetrà la, les ganes i tot això. Llavors, fer cap a un lloc decent és el més important perquè la persona siguisque i vulgui assolir nous objectius. Perquè si tu al final fas cap a un lloc de que no et fan cas, que ets un mes, que sí i no, que ara faig això, ara no vaig, ningú em diu res, és complicat. I t'ho dic jo, per exemple, que ara me moc pels clubs de força. Tu quan arribes a un club de força no ets un mes. Tu ets Joan Ferrer, en aquest cas ets Joan Ferrer, que saben, al ser, al ser esports minoritaris, fas més família, no hi ha tanta gent, no està tan massificat, i realment els importes. Perquè quan tu estàs fent pres de banca en una barra en pes, el que trau els discos, el que trau el pes, és el company. I crea vincles i ja et dic, formes com una petita família que quan tu no vas a entrenar, el propietari, o sigui, l'entrenador, sap que no has anat, per què no has anat, què t'ha passat, i això dona un plus. Jo a molta gent us ho dic, vosaltres voleu baixar de pes, apunteu-vos a un club de força, que no fallareu. Vosaltres voleu estar més tonificats, apunteu-vos a un club de força. És total, total. Vull dir, a través de la força, mira, si tu ara vols baixar de pes i tonificar-te i t'apuntes a un McFit de Barcelona, tu allí ets un número que entres per la porta i fas el que has de fer i ja està. Sí. I, la, i el tema estètic és més difícil de aconseguir i de veure. En canvi, la força no. Tu vas avui a fer pes mort i fas pes mort en 60 quilos. I la setmana que ve faràs en 62 i mig. I l'altra setmana faràs en 65. I arriba un moment que t'enganxes al món de la força i t'enganxes a entrenar i t'enganxes a alimentar-te i arribarà un moment que diràs jo vull seguir pel món de la força o jo estic bé com estic i ara vull baixar de pes, vull no sé què, però ja tens l'hàbit creat d'entrenar, ja tens l'hàbit creat d'alimentar-te i et dic, i molt, sobretot les xiques que entren al món de la força, sí, ja sigui per a baixar de pes, per a tonificar o per a tindre el glúti més alt, se queden, se queden al món de la força perquè se'n donen compte que és un món molt interessant i que ets una, som una família al final. Quanta gent hi ha que faiga força a Espanya? Ens coneixem tots i quasi que ens estimem tots també. Sí, ho he vist amb moltes xavales, que això, cada cop em veig més al gimnàs i això, i que realment, a part de que els agrada, també, doncs, també estèticament també ho veuen que es van posant bé, com tu dius, tot va junt, no? També. Sí, tenim un fals concepte, no?, de la xica que comença el gimnàs, que es fica grossa, i no és així, i menys en la força. O sigui, te ficaràs grossa fins on tu vulguis. Exacte, vull dir, hi ha gent que es pensa, aquella típica frase, Joan, de no, jo... Tios i ties, no vull anar al gimnàs que però no em posaré, no em sortirà gaire bola, no? Que no vull estar gaire fort i penses, joder, amb el que costa, saps? És així, és així. Però tinc amics que m'ho diuen encara i amigues que m'ho diuen, és que jo em vull anar al gimnàs però no m'agradaria fotre'm molts ombros, no sé què, i jo els dic, tranquil, a veure si pots, tranquil. A veure si pots. Just els ombros, a veure si pots, saps? Hòstia, les espatlles costa, no? Fotre-les. Ja, sí, sí, i et dic, jo recomano sempre el món de la força per això, perquè té un efecte de que sempre vols més, sempre vols aixecar més, i aixecar més t'implica que tinguis que entrenar més, no només força, sinó hipertròfia. Llavors, entrenant un bucle, xics i xiques, però les xiques sí que és veritat que s'hi queden més. Els xics van força, el problema dels xics és que tenim l'ego més pujat que les xiques, i quan tu entres en un grup de força i veus a 50 tios aixecant el triple que tu, te desanimes.